no defuig la responsabilitat que té. Tot ho fa pels seus. Els nens, la casa i el jardí, les vacances i el cotxe. La Teresa ja no li fa retrets. Abans d'entrar a casa, sent el toc que fa la porta del garatge en ajustar-se i s'estremeix com si acabés de quedar tancat en una trampa, tot i que sap que la trampa és a l'altre costat. Bona nit, diu en entrar, i li fa un petó. T'hauràs d'esperar, el sopar és fred. Els nens són a dormir? Sí, vés, potser encara no dormen. En Jan ja dorm abraçat al seu gos de peluix. La Laia s'ha dormit llegint un conte. Mentre en Lluís sopa, la Teresa pensa en els dies alegres del festeig. Sap que se l'estima, però ja no recorda el per què. Lluís, no pot ser. Ja ho sé, Teresa, però què puc fer? No és fàcil trobar una feina ben pagada i necessitem els diners. Aquesta conversa l'han encetat 1000 vegades. S'asseuen al sofà i miren la televisió. Ell, amb les mans, simula el moviment del mecanisme que està projectant. La Teresa l'atura. Frena, Lluís. Si no pots calmar aquest cervell, pensa com acabar amb els escarabats que estan fent-se els amos de la cuina. Dissabte m'ho miraré. I veient els ulls incrèduls, li diu, t'ho juro. El dissabte al matí ha anat un moment a la fàbrica. Se li ha fet l'hora de dinar. A la tarda s'encara amb el problema dels escarabats. Decideix fer una trampa. Agafa un bol d'acer inoxidable i el poleix i hi fixa 2 llistons a manera de rampa. El col·loca en un racó de la cuina i hi posa una patata trossejada. Només cal esperar. Quan es lleva, el primer que fa és anar a veure la trampa. Atrets per l'olor de la patata, 2 escarabats han pujat pels llistons i han relliscat fins al fons del bol. Quan en volen sortir, rellisquen i tornen al fons. Un dels escarabats està immòbil. S'ha rendit. L'altre encara intenta enfilar-se. En Lluís es mira els inútils esforços de l'escarabat. Una esgarrifança li recorre l'espinada. El fons polit del bol i veu emmirallada la seva cara.